Josep Segué, jugador del Barça de les 5 copes del 1952 i veí de l'Hospitalet de l'Infant, va rebre dissabte passat un homenatge per part de l'agrupació Barça Jugadors i el Futbol Club Barcelona, club al qual va dedicar la seva carrera professional. Aquell equip comandat per Ladislau Kubala va aconseguir una fita que quedaria gravada als llibres d'història del futbol. Josep Segué va entrar al primer equip del Barça l'any 1943 quan tenia 20 anys i s'hi va mantenir 14 temporades en les quals va disputar 372 partits i va poder aixecar 5 títols de Lliga i 4 copes del Rei. Aleshores, copes del Generalíssimo, 3 copes Eva Duarte, 2 copes Llatines i una copa d'or. Segué, amb 89 anys, va rebre emocionat l'homenatge que havia de compartir amb Antoni Ramallets, qui no va poder assistir-hi per problemes de salut. Fa 20 anys que tinc 20 anys, 20 anys i encara tinc força.